dels actes, no serà ben bé la cloenda dels 30 anys de la nostra entitat de Flor de Fajol, sí que serà el penúltim, però un que ens fa molta il·lusió de presentar i de fer, que és el que des de l'entitat dediquem a la nostra mainada no físicament, sinó a la mainada de la colla petita de l'entitat. Una de les coses que vam fer al començar la temporada aquesta, parlant de totes les activitats que podíem fer, era pensar una mica amb tota la gent, amb tothom amb qui li podíem fer activitats. I amb ells, amb la colla mainada, amb la mainada de la colla, els vam demanar què us agradaria que ho fessin per vosaltres i de seguida van tenir clar, van dir un concert amb les Macedònia. Doncs dit i fet. No perquè a vegades els desitjos es fan realitat, en aquest cas sí que ha pogut ser veritat, i res, aquí les tenim per poder parlar una mica del que farem el diumenge 26, a les 6 de la tarda, 26 d'octubre aquí. Nosaltres sabem que sovint els ajuntaments ens contracten i ens fan anar als llocs, no? Però amb aquesta explicació que ha fet el Jordi, per exemple, nosaltres des del primer moment que hi ha l'opció de venir a Olot sabem que és perquè els nens ho han demanat. I això no sempre és així de latent, no? És a dir, moltes vegades sabem que als despatxos es parla portem aquest grup, sí que està de moda, el que sigui, no? En canvi aquí des de la primera xerrada és perquè hi havia aquesta voluntat i ens van deixar clar que la voluntat era aquesta, no? Per això dic que, clar que és un concert més, però des del primer moment ha agafat com un aroma diferent perquè ha nascut des d'aquí, no? Des de la primera conversa, no? La veritat és que ens ve molt, molt de gust poder tocar aquí a Olot, perquè venim de fer un concert a Manresa, que hem estat amb tota una copla, la Copla Lluïsos de Taradell, i clar, érem moltíssims dalt d'un escenari, i venim aquí a Olot i ho farem tot més íntim, com ho fem sempre, amb els 5 músics i les 5 fruites, i ens ve molt de gust. A més, també serà un concert especial, ja que estem a final de gira d'aquest nostre disc Flors, i estem combinant gravació de maqueta amb final de gira i clar, moltes de les cançons que farem en aquest concert d'Olot seran les últimes que farem del nostre disc Flors i també és un concert important per nosaltres. Sí, també us aportarem alguna sorpreseta perquè com ha dit la Paula, estem gravant disc nou ja i bueno, per aportar-vos alguna sorpresa que més que una cançó nova, no? I que si veniu al concert la podreu sentir i escoltar. De fet, per Nadal ens tanquem a l'estudi, que repetim els estudis Medusa amb el Manu Guix, i gravarem aquest disc nou, que sortirà el mes de març, de manera que aquests concerts d'octubre, novembre, desembre són com l'última oportunitat allò per cantar aquestes cançons, perquè moltes d'elles, clar, les guardarem per fer les noves, no? I té aquest punt de nostàlgia, no? A més la tardor que convida això, que ja és nostàlgica de per si, doncs convida a prendre'ns-ho d'aquesta manera, no? Donar molta importància a cada una de les places que anem per tot això, no? En un moment de l'actuació, els que han dit que hi haurien 10 persones aquí dalt a l'escenari no estaran sols, que hi haurà 12 persones més ajudant-los amb un dels temes. Exacte. També ho podem deixar aquí. I ja està. Ens acompanyaran uns nens i nenes molt macos que faran la cosa una mica també més divertida. Sí. Dic que a Flor de Fajol ens agrada molt haver-les pogut portar, però per part de l'ICO també estan molt contents de poder fer una activitat també així dedicada a un públic que no normalment es fan concerts dedicats a mainada, doncs aquest serà un concert per mainada, pels acompanyants de la mainada i que segur que serà tot un èxit. Va entrar a classe deixant-se dur amb el cap repenjat i els ulls oberts davant davant mirant dubtant en Joan és vergonyós silenci mirades les baves a punt de remolar aquell pitet blau. Té 6 anys
que li encanta la disfressat. Joan, el món és pels valents i està pensat per gent que és capaç de viure intensament. Joan, agafa un autocar que sé que et fa gelar i deixa't endur aquest cop al mar. I deixa't endur aquest cop al mar. I deixa't endur aquest cop al mar.